Soc la Mari Carmen Martín, candidata del PSC per Torredembarra al Parlament de Catalunya. Orgullosa de formar part d'aquest projecte, perquè el Salvador Illa és el president del canvi, el president treballador que ens cal. Posarà mans a l'obra per tirar endavant tota la feina pendent i recuperar el temps perdut. Projectarà tot el seu esforç en reactivar l'economia, especialment la dels sectors malmesos per la pandèmia. Moltes de les seves polítiques aniran enfocades a impulsar el turisme i Tarragona tornarà a lluir com es mereix. Fem-ho. Vota PSC.